Poble, què feu? He vist les notícies del ministre israelià dient que els palestins tenen molt postull al mig del desert, que hi ha post infinit. Tots sabem que això és enviar-los a la mort, però bé, suposo que els d'Israel ja els hi va bé tot això, perquè tard o d'hora se sabia que els palestins els hi fan molta nosa. Però la reflexió d'avui no és aquesta. Sabem que els palestins els han de liquidar sí o sí tard o d'hora, Estan llestos, són pell, amb el vistiplau dels Estats Units. Però la pregunta és, per què Israel es pot saltar totes i cada una de les resolucions que no li ha donat la gana de la ONU i mai se li ha ficat mai cap sanció? Clar, quan veus que hi ha països que pateixen gana, inclús genocidis, sí, per exemple Iraq, el no tenir medicaments i tal, se'ls mor a tota la gent joveneta. Bueno, la pregunta tonta és per què a Israel mai ningú li ha fotut una sanció i tenen carta verda per liquidar gent innocent. Això és una cosa que no entenc. Una cosa són els palestins, l'altra cosa són els de Hamas. No és tot el mateix, ho sabem, això. Però ara tornem enrere. La pregunta és, si Hamas el van parir entre els Estats Units i finançat per Israel, perquè es fes la feina bruta, no podria ser que Hamas encara els hi fes la feina bruta als d'Iraq, als d'Israel, i és l'excusa, ataca'm, tira'm una pedra que jo et fotré 30 rocs, et fotré la casa a terra. Per què no? Al cap els Estats Units ho han fet sempre, des de la guerra de Cuba. Ai, m'has fet mal, ara t'ataco. És la Primera Guerra Mundial, la segona van fer exactament. Sempre han fet els mateixos. Els americans, ai, m'has tirat una pedra, doncs ara et mato. Bé, la pregunta és, la ONU serveix per alguna història o només per fer el favor als americans? El Tito Yankee és un mafiós, ja ho sabem, això, no? Però, home, jo suposo que la gent es deu començar a donar compte d'aquestes històries. Israel s'ha tornat un país genocida i mentre es puguin fer aniran bé, però ai que algun dia els Estats Units els hi falli. Ai que algun dia els Estats Units els hi falli. Perquè són pell. Llavors sí que seran pell. Visca Catalunya lliure.